El Parc Natural del Carrascar de la Font Roja es troba situat a la Serra del Menjador, a la comarca de l'Alcoià, en els termes municipals d'Alcoi i Ibi. Té una superfície de 2.298 hectàrees, destacant com a punts més elevats el cim del Menjador, de 1.356 metres, i l'alt de la Teixereta, de 1.339. La part més abrupta la trobem al centre de la serra, amb vessants que superen en ocasions desnivells del 45%. Al peu del Parc Natural trobem la Vall del Polop al nord i la Foia de Castalla al sud. Predomina el substrat calcari del terciari, però són les argiles del Keuper amb tonalitats rochenques en les quals neix un manantial que dona nom al parc. El Carrascar de la Font Roja presenta una disposició, una orientació nord-est-sud-oest, i això fa que des del punt de vista climàtic tinguem dos parts ben diferenciades. D'una part tenim la vessant nord, que rep eixos vents de gregal, eixos vents que porten precipitacions no només a la zona de l'Alcoià, sinó a bona part del sud de València, del nord d'Alacant, són pluges intenses. Té un clima entre eix continentals, és el sector plujós i és més fresc. En les zones més altes, al cim del Menjador o a la zona del Santuari, les precipitacions anuals estan al voltant de 750 litres per metre quadrat, i d'altra banda trobem la vessant sud, un clima més sec i àrid, és un clima que queda sota vent d'aixòs vents de gregal, d'aixòs vents del nord-est, i les precipitacions mitjanes anuals queden fins i tot per davall dels 450 litres per metre quadrat. El Parc Natural del Carrascar de la Font Roja és un paratge amb una biodiversitat singular, una àrea d'alt valor ecològic i paisatgístic, un dels enclavaments on encara es conserva la vegetació que temps enrere cobria gran part de les muntanyes de l'est peninsular, el bosc mix mediterrani. L'activitat humana ha sigut important al llarg de la història. En l'actualitat, els habitants humans es centren en els masos localitzats bàsicament al peu de la serra, en les zones més planes, més favorables per a les tasques agrícoles. Molts d'estos masos han sigut reconvertits en atractius hotels rurals que posen en valor el turisme de la zona. La construcció de l'hotel i dels xalets en les primeres dècades del segle XX va convertir la Font Roja en un lloc molt freqüentat, la qual cosa va tindre gran impacte ambiental. Tant del Carrascar com de les serres dels voltants es treien antigament fusta i llenya per a fer servir de combustible tant per als llars com per a la indústria. Existeixen ordenances que daten del segle XIV amb mesures proteccionistes de la zona. La producció de carbó vegetal fou també una activitat important al Carrascar fins a mitjans segle XX. Avui en dia encara podem trobar-nos antigues carboneres si passegem pels camins del parc. Als peus de Sant Antoni trobem les pedreres de Cantagallet, d'on es va extraure la tosca i el marbre. Una altra pedrera la trobem en les immediacions de la Font dels Xops, i també hi ha evidències de l'extracció d'algeps de l'aflorament triàsic del Pla de la Mina. Però segurament l'activitat que més impacte ha tingut en el medi ha sigut l'agrícola. Al voltant dels masos trobem cultius de secà en abancalaments. La rigorositat del clima de la zona alta del parc ha permès conservar un paisatge amb més impacte antròpic, quedant l'activitat agrícola i ramadera restringida a les zones més allunyades del parc, on el relleu és més pla. Al cim del Menjador destaquen les caves o pous de neu, construccions d'alt valor arquitectònic i etnològic, que han perdurat al pas del temps. Daten del segle XVIII, quan el comerç de la neu va jugar un paper important en tota la zona de muntanya. De fet, va ser clau en el naixement de la indústria del gelat de Xixona i d'altres municipis dels voltants. Un passeig pel Parc Natural del Carrascar de la Font Roja ens ofereix la possibilitat de descobrir boscos caducifolis en els racons més humits i en les zones d'ombria per damunt dels 1.250 metres d'altura, un relicte al territori de la Comunitat Valenciana on trobem roures valencians de fulla xicoteta, el freixe, l'auró o el teix. No obstant, a tota la zona d'ombria entre els 600 i els 1.250 metres, el bosc de carrasques ens convida a perdre'ns per la zona disfrutant també d'un sotabosc de carrascar entapissat de molses i líquens.
A Sotavent, a la zona de Solana, trobem matorrals de carrasques disperses com a conseqüència d'una major sequedat i insolació. A esta zona més seca, a partir dels 900 metres, apareix la sàlvia de la mariola, arxilagues i timó, espècies que atorguen a aquest espai un alt valor ecològic i paisatgístic. També és interessant la vegetació rupícola que creix en estalussos i tallats freqüents a l'ombria del menjador i les espècies que aconsegueixen arrelar en les acumulacions de pedres tarteres als peus dels cantils. A les cotes més baixes, les que van patir més l'impacte de l'extracció de fusta i el carboneig, trobem avui en dia pinars, fruit de les repoblacions sobre antigues zones del Carrascar. El Carrascar de la Font Roja, tota una referència i una senya d'identitat de les poblacions del nord d'Alacant i, per suposat, de tots els valencians.